Cento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Cento és el capità Vallverda i té una missió que complir. Che, mira tu, espai! Quant de terreny tenen per ací? Serà per bancals? Che, si total, això segur que abones camps. Un po de pinya, segur que ixen bones pinyes. Una caixa de galletes, segur que algo hi de so. Ai, collons, el borinó verd d'altra volta! Carxot no! No serà perquè no te'l guanyes, que no tens trellat. Però seré pacient amb tu i tindré pietat. Però per què vens ací a escampar totes les teues sobres? Què el penses? Que per ser de poble som més pobres? És que a la ciutat es molesten els nostres desperdicis. I he pensat, che, si total, en l'olor que fan aquests jocs, si ells no van a notar-ho, podrien portar-ho ací i escampar-ho. Seràs boca solta, no tens vergonya ni la coneixes. Ara mateix arreplegues el fem, te'n vas i per ací no apareixes. Els pobles no es mesuren per la seva grandiositat. Grans, menuts, tots tenen la mateixa dignitat.